El ferrocarril és el protagonista del Som Elèctrics en una jornada que se celebra al Museu de la Ciència i on s'evidencia que l'aposta per la mobilitat sostenible ha de girar a l'entorn del tren. És la peça fonamental en la transició energètica, la revolució ecològica i el nou model de ciutats més descongestionades i descontaminades. El govern espanyol prepara una nova llei de protecció i drets dels animals, inèdita fins ara a nivell estatal. És un text que conté mesures ambicioses o que fins ara no estaven estipulades a tot el territori, com la prohibició que els gossos estiguin més d'un dia sols a casa, l'eliminació de les races perilloses i que els sacrificis només es puguin fer per raons sanitàries. L'Associació Defensa Animal Professional de Terrassa creu que és una bona iniciativa per procurar un marc comú. Arrenca la lliga per l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa. Serà a Rubí, en partit de la Divisió d'Honor. És una temporada en la qual el natació opta de nou als primers llocs de la classificació i a disputar els títols al Club Natació Sabadell i al Mataró. Bona tarda. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica, el NACTEC, ha organitzat avui el 6è Congrés sobre Mobilitat Elèctrica Som Elèctrics, enguany dedicat al ferrocarril. La sessió aprofundeix en quina ha estat la relació històrica del tren amb els recursos energètics i econòmics, entre d'altres aspectes. El tren ha estat l'emblema de la revolució industrial i la modernitat des del segle XIX. Ara, després d'uns anys desbancat pel petroli, recuperarà el seu paper clau. Això diuen els experts convidats al 6è Congrés Som Elèctrics, que es dedica al ferrocarril, una jornada organitzada pel Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica i Sol Roig, que recupera una part de la presencialitat i es desenvolupa en format híbrid. L'aposta per la mobilitat sostenible ha de girar a l'entorn del tren. És, diuen, la peça fonamental en la transició energètica, la revolució ecològica i el nou model de ciutat. Però per aconseguir que sigui el mitjà de transport preferent, sobretot en els desplaçaments interurbans de persones i de mercaderies, es necessita ampliar l'oferta actual en un 50% i invertir-hi. L'autèntica revolució ecològica es produirà amb una inversió important en el que és les transicions que hem de fer i en el ferrocarril també. És a dir, repeteixo, crear un ferrocarril de nou no es fa d'avui per demà i requeriria, només els dic així, 300 milions més d'inversió cada any, que és el que 360, 380, és el que ens costa ferrocarril. Vol dir, és una inversió radical, és una inversió convençuda. Segons Font, el ferrocarril encara ha de reduir costos i el temps en els llargs recorreguts per ser més eficient. La Unió Europea ha declarat el 2021 com l'any europeu del ferrocarril. Canviem de tema. La finca municipal de Can Casanova, situada al costat del polígon industrial de Can Parellada, se sumarà a la xarxa d'horts urbans Conreant Terrassa. L'Ajuntament ha iniciat les obres per habilitar noves parcel·les per respondre així a la demanda creixent d'espais de petita horta. Potenciar el model d'horts urbans a l'interior de la ciutat a través del programa Conreant Terrassa. Aquest és l'objectiu del govern municipal i per això suma la finca de Can Casanovas al projecte. Es tracta d'un espai de gairebé 16.500 metres quadrats situat al polígon industrial de Can Parellada que podrà satisfer la demanda de parcel·les. Les obres per habilitar la finca han començat aquest octubre i es perllongaran durant dos mesos. Van a càrrec de l'empresa Garden Egara i tenen un pressupost de 30.700 euros. Així s'instal·larà una xarxa de rec amb comptadors, un tancat per protegir els cultius i també rètols informatius. Des de l'any 2007, la finca de Can Casanovas va acollir una vuitantena d'horts municipals que complementaven els que estaven ubicats a la finca de mossèn Homs. Amb el pas del temps, la demanda d'aquestes parcel·les va minvar i l'Ajuntament va optar per reconvertir els espais. En el cas de mossèn Homs, es transformarà en una zona de cultiu de secà,
perquè el Pla Especial de l'Anella Verda obliga a connectar els espais. A Can Casanova s'adequaran horts urbans i molts dels antics hortalans hi podran tornar a través de noves entitats. Terrassa compta amb una xarxa d'horts urbans en solars públics o privats dins de la ciutat des de l'any 2013. Són comunitaris i gestionats per 13 associacions veïnals, socials i ambientals. L'Ajuntament facilita la cessió dels terrenys a les entitats o col·lectius perquè desenvolupin el seu projecte durant un temps determinat. Entitats animalistes temen que la nova llei que està preparant el govern central incentivi indirectament més abandonaments per part dels propietaris de mascotes. La normativa preveu, entre d'altres coses, la prohibició que els gossos estiguin més de 24 hores sols a casa. El govern espanyol ha preparat un avantprojecte de llei de protecció i dret dels animals. Es tracta de la primera norma en aquest àmbit que s'impulsa a nivell estatal. És un text que conté mesures ambicioses o que fins ara no estaven estipulades a tot el territori, com la prohibició que els gossos estiguin més d'un dia sols a casa, l'eliminació de les races perilloses i que els sacrificis només es puguin fer per raons sanitàries. L'Associació de Defensa Animal Professional de Terrassa creu que és una bona iniciativa per procurar un marc comú. El més important és tenir una llei marc i a partir d'aquí poder anar desenvolupant a nivell de cada comunitat autònoma. Jo personalment penso que uns mínims sí que han de venir establerts per part de l'Estat i a partir d'aquí cada comunitat que pugui regular en allò que pugui considerar més adient o menys. Hi ha però aspectes que no contempla el text proposat pel govern ni que entitats animalistes troben a faltar. Creuen que ens deixen fora moltes associacions perquè no es preveu la possibilitat d'incloure'ns associacions, per exemple, de protecció des del punt de vista judicial, de formació, ens obliden totalment d'aquest projecte. Llavors és una de les mancances que trobem. I després una cosa que sobta a tothom és el fet de que han quedat fora d'aquest projecte tot el tema dels toros i espectacles d'aquest tipus. Una altra de les mesures que preveu la llei és la prohibició de vendre animals de companyia en botigues. Tampoc els podran donar als particulars. Hauran de passar prèviament per una associació. La gent no podrà criar-los i en el cas que els criï no podrà passar per WhatsApp, escolta, tinc aquest cadell i te'l passo, sinó que l'haurà de donar a DAP, a alguna associació, et poso DAP com a exemple, perquè des d'aquesta associació gestioni tot el que és l'adopció. Per què? Perquè així també obligues a que aquella persona tingui el microxip en el seu gos, que el tingui censat i que compleixi uns mínims, per exemple, de veterinari, etc. L'avantprojecte també inclou l'obligatorietat als propietaris de gossos de fer un curs de formació. Tot plegat fa tema als animalistes que aquestes mesures més restrictives, que es fan per protegir l'animal, acabin per tenir efectes col·laterals, com pot ser un repunt en l'abandonament de mascotes. També us expliquem que el pressupost municipal de serveis socials per a l'any que ve serà de 5,3 milions d'euros. Bona part d'aquests diners s'hauran de destinar a ajudar les famílies desnonades, una problemàtica creixent a la ciutat. El govern local reclama més recursos i un marc legal que els permeti donar una millor resposta a les persones afectades. A Terrassa es registren més de 70 desnonaments al mes, dos o tres diaris. La dada és del tinent d'alcalde de Drets Socials, Noel Duque, i s'ha donat a conèixer a la reunió ordinària de la Comissió Informativa d'aquesta àrea. La situació ha estat qualificada de molt preocupant, perquè si no es corregeix, diu, el pressupost de serveis socials creixerà molt i només per aquesta qüestió en els propers mesos i anys. De moment, l'assignació per a l'exercici 2022 per a serveis socials, incloent les polítiques socials d'habitatge, és de 5,3 milions d'euros. El govern municipal reclama una llei estatal i canvis estructurals per abordar aquesta problemàtica que afecta moltes famílies. La Societat Municipal d'Habitatge no pot endeutar-se i, per tant, no pot demanar crèdits per construir habitatges públics. Manté el miler de pisos propis i mira d'obtenir-ne més o no perdre cap en subhastes, tantejos o a través de convenis amb empreses privades. Entre les prioritats pel 2022 d'aquesta àrea, Duque destaca tres: la compra d'habitatges, la posada en funcionament d'una unitat antidesnonaments per acompanyar les famílies i el projecte Sostre 360 per oferir acompanyament a joves majors d'edat en situació de vulnerabilitat que
viuen al carrer. L'assignació total per a l'àrea de drets socials recollida als comptes municipals del 2022 és de 15,1 milions d'euros, ha afegit Duque. El Vapor Universitari ha acollit aquest dijous l'acte inaugural del projecte Terrassa Ciutat Compassiva, Terrassa al teu costat. Es tracta d'una iniciativa que impulsa l'Ajuntament de Terrassa, UIC Barcelona i la Fundació Oncolliga. S'ha organitzat una taula de càtedres on hi han participat diversos professionals del sector de les cures pal·liatives i de l'atenció a les persones amb malalties avançades. També han intervingut les persones representants de les entitats promotores del projecte. Una ciutat que té un gran potencial humà. La digitalització de la banca i el tancament d'oficines està obligant els consumidors a canviar d'hàbits, però no tothom ha sabut adaptar-se. El col·lectiu de gent gran és qui més en pateix les conseqüències. Una xerrada ha servit per explicar-los que tenen dret a reclamar un servei presencial i a denunciar si consideren que s'han vulnerat els seus drets. Arran del tancament de nombroses oficines bancàries, la gent gran i les persones jubilades són les que més en pateixen les conseqüències. A l'augment de les llargues distàncies entre oficines s'hi suma la digitalització dels serveis entre un col·lectiu amb poca experiència en aquest camp. Les entitats bancàries tenen dret a tancar oficines segons li convingui el pla d'empresa, però estan obligades a mantenir un servei presencial per a totes aquelles persones que ho demanin. Així s'ha explicat en una conferència que l'Associació d'Usuaris de Bancs i Caixes ha fet aquest dimecres al casal de la gent gran, Anna Murià. Que si no estem educats digitalment, doncs estem exclosos digitalment i per tant no tenim accés a tots aquests serveis que ens estan traient. De fet, no poden desaparèixer. És obligatori que hi hagi un servei presencial. I això és el que hem de reivindicar. Cada vegada volen que paguem més per les comissions perquè diuen que tenen pèrdues, d'acord? Això és molt censurable o pot caure inclús en males pràctiques bancàries. S'ha de mirar cas per cas. A Terrassa hi ha uns 37.000 jubilats i es calcula que un 10% dels quals tenen problemes per a l'alfabetització digital. I hi ha un 10% de gent que no sap ni llegir ni escriure pràcticament. Llavors és un problema anar als caixers i tenir el contacte. A més, són grans, els fan esperar molt, això és el que passa, els fan esperar, no els donen manera de seure i d'estar amb ells, i aquesta és la complicació real que està passant una mica amb la qüestió dels bancs, a part de que ara han tancat molts, i aquí al centre ja no en queda cap, i han de fer unes caminades extraordinàries. Des de l'associació s'anima a denunciar si es consideren afectats els drets com a consumidors, una queixa força estesa entre els usuaris de les entitats bancàries que encara no ha arribat a l'oficina d'atenció a la gent gran. Acord entre les cambres de comerç de Terrassa, Sabadell i Manresa per donar suport a la transformació digital d'empreses, autònoms i emprenedors. Es farà en el marc de Acelera Pime, una xarxa impulsada per la Càmera d'Espanya i Red Punès, amb dos objectius: fomentar la digitalització i aportar diferents recursos per fer front a la crisi generada per la Covid-19. A més, s'organitzaran jornades informatives de sensibilització i de capacitació sobre la digitalització del negoci. També s'oferirà un assessorament personalitzat i gratuït per detectar les necessitats en cada cas i contribuir a la presa de decisions en matèria digital. D'altra banda, les cambres informaran sobre les diferents ajudes i subvencions a les quals es poden acollir. L'equip femení del Club Natació Terrassa debuta aquest cap de setmana en una nova temporada de la Divisió d'Honor Femenina. La campanya coincideix amb la fita de poder també competir per primera vegada a la història del club en competicions europees. Pel tècnic agarenc Xavi Pérez, el Natació lluitarà per tots els títols. Arrenca la lliga per l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa. Serà aquest dissabte a Can Rosés contra el Rubí, en partit corresponent a la tercera jornada de la Divisió d'Honor. Les dues primeres es van ajornar per la participació de tres jugadores al Mundial Júnior: Martina Cardona, Paula Camus i la neerlandesa Nina Timbrouck, l'única cara nova de l'equip. Una temporada en la qual el Terrassa opta de nou als primers llocs de la classificació i a disputar els títols al Sabadell i al Mataró. Opcions sempre hi ha.
més complicades o més fàcils, però estan. Sí que és veritat que són dos equips que s'han reforçat molt a nivell de fitxatges, tant el Mataró com el Sabadell, i som conscients de que seran partits complicats i partits durs, però s'han de jugar els partits. Terrassa sempre vol competir, sempre és ambiciós i sempre vol disputar aquests títols. Sabadell, Mataró, Sant Andreu, Medi i nosaltres hem d'estar lluitant per aquestes primeres quatre places i per guanyar els partits entre nosaltres, que som rivals directes, i serà una lliga molt competitiva. El debut no serà gens fàcil davant d'un Rubí molt sòlid a casa i que compta amb jugadores determinants com Elena Ruiz. Una piscina complicada perquè a comparació de la nostra és molt més petita i nosaltres que tenim un joc molt determinant amb la boia ens costa jugar, però bueno, sí, com dius, tenen una jugadora que és molt, molt determinant al seu equip, que és l'Elena, que a part ve de ser MVP del seu Mundial, però bueno, al final haurem de defensar més que mai i més a ella. Sempre és difícil anar a Rubí, l'any passat ens va costar molt, vam acabar guanyant de dos en un partit que al principi teníem controlat, però que elles, pel joc que tenen i per la gran qualitat individual de llançament que tenen, sempre et posen les coses molt difícils. Esperem aquest any també acabar-lo amb victòria i sabem que elles, tant l'Helena, l'Amanda, l'Helena Vesperina, que és una incorporació nova que tenen, tenen molt gol, tenen molt llançament. Després el Terrassa haurà d'afrontar un exigent calendari en les properes setmanes, l'avinent doble compromís entre Lliga i la semifinal de la Copa Catalunya davant el Mediterrani, partits per agafar ritme de cara a l'estrena a l'Eurolliga. Paula Camus i Martina Cardona ja s'han incorporat aquest dimecres a la disciplina del Club Natació Terrassa. Totes dues han gaudit d'un parell de dies de descans després de proclamar-se campiones del món júnior amb la selecció espanyola. Un combinat amb un clar accent egarenc també des de la banqueta sota la direcció del terrassenc Jordi Valls. Tot i una semifinal complicada davant d'Itàlia, el combinat espanyol ha estat molt superior al llarg del Mundial. No ens ho esperàvem, la veritat és que ens pensàvem que, jolín, o sigui, tots els equips treballen molt i ens pensàvem que estaria bastant més igualat, però un cop jugar i estar molt posades de cap, doncs al final, a poc, anàvem veient que vam arribar a ser bastant superiors i la veritat és que va ser una sorpresa. Bueno, sencillo no, porque al final que hemos estado trabajando mucho para llegar a este nivel y bueno, pues hemos plantado cara, salíamos a muerte a todos los partidos y qué es lo que hay que hacer y ya está. Y ponemos hay mucho trabajo detrás de lo que hemos hecho. El que està clar és que moltes d'aquestes jugadores han de ser en breu la base de la selecció espanyola absoluta. Independentment del resultat, el que intentem fer és que totes aquestes nanes joves tinguin, sumin a eines i aprenentatges del més alt nivell possible, perquè aquelles que puguin seguir progressant ja durant la competició nacional o internacional als seus clubs, durant següents convocatòries, etc., doncs tinguin els recursos i les eines suficients per poder incorporar-se a la selecció absoluta. El bon treball formatiu del Terrassa no es tradueix només en aquestes dues medalles d'or al Mundial Júnior, ja que tres esportistes més del club han sumat podi internacional aquest estiu. Daniel Díaz i Dorian Acuña van ser plata a l'Europeu Cadet, mentre que Daniela Quinzada va assolir el bronze en la mateixa competició. Aquests metalls s'han d'afegir al subcampionat olímpic de Paula Leitón, Pili Peña i Bea Ortiz a Tòquio. La gran resposta a les sessions de gimnàstica per a gent gran permet ampliar-ne el nombre i prorrogar-les fins al desembre. Van començar com una prova pilot durant la pandèmia. Actualment tots els grups estan plens i hi ha llista d'espera. Les sessions gratuïtes de gimnàstica per a persones majors de 60 anys han estat un èxit, fins al punt que els serveis municipals de salut comunitària i esports han decidit prorrogar-les fins a finals d'any i crear un nou grup al poliesportiu municipal de les Arenes. Aquestes sessions van arrencar el mes de març com una prova pilot per fomentar l'activitat física entre la gent gran. Cites setmanals a quatre equipaments esportius de la ciutat, a les quals ara s'hi afegirà les Arenes. La previsió inicial era acabar aquestes classes ara el mes d'octubre, però el fet de tenir tots els grups plens i amb llista d'espera han portat aquesta pròrroga, que de moment és fins a finals d'any, però que ja estudien allargar fins al 2022. A més d'aconseguir que les persones grans facin exercici, un altre punt fort del programa és crear espais de socialització després d'un llarg temps que per a moltes persones ha estat d'aïllament. Com podeu veure al meu darrere, els aporta socialitzar-se entre elles, cosa que durant el confinament no vam poder fer. Activitat física, moure's, té moltes coses beneficioses per elles i per ells.
y això, per això potenciem l'activitat física. Lo pasamos muy bien, que es una forma también de hacer ejercicio, pero también de comunicarnos que hemos estado mucho tiempo encerrados y no nos hemos visto, y que se animen y que vengan, que está muy bien y que va muy bien para el cuerpo y ya te digo, y también pues para nosotras, de estar juntas, de reírnos, de... muy bien. Una de les assignatures pendents d'aquestes classes de gimnàstica adaptades a la gent gran és aconseguir que el públic masculí s'aixequi del sofà. Sense haver-ho buscat, la immensa majoria dels inscrits són dones. Us parlem de Nicolás Cavilla, un terrassenc amb arrels argentines que està al darrere de El Palito Men, un dels comptes més virals de la xarxa social de vídeos curts TikTok, amb més de 2 milions de seguidors. La clau de l'èxit, doncs, ve d'un joc original. Un dels darrers fenòmens de TikTok és agarenc. Es diu Nicolás Cavilla, encara que a la xarxa el coneixen com El Palitoman, un compte seguit per més de 2 milions i mig de persones. Tot va començar el desembre de l'any passat amb un simple bolígraf i un full d'A3. Aquest jove terrassenc va voler provar TikTok proposant un joc que ha enganxat més persones del que mai s'havia arribat a imaginar. El plantejament és ben simple. Els seguidors demanen a El Palitoman que els dibuixi, i ell ho fa amb unes figures de pal d'allò més senzilles. A través d'aquestes interaccions es van creant històries sorprenents i esbojarrades. Hay cosas muy locas desde, bueno, la bandera del país de donde son, hasta, por ejemplo, se han organizado más de 20 personas, bueno, muchísimas más, en hacer un logo de la plataforma de Twitch y colorearla entre ellos de una forma más creativa, como, no sé, uno pidiendo sujetar la escalera, otro llevarle el bote de pintura, otro pintarlo, y bueno, se van creando historias muy locas que surgen de la creatividad de toda la comunidad. El Nicolás Cavilla, de família argentina, va arribar a la ciutat ara fa 14 anys i és aquí on ha fet arrels. Els amics, la parella i també l'èxit a les xarxes els ha trobat a Terrassa. La gran quantitat de visualitzacions li genera uns ingressos mensuals extra que, de moment, encara l'obliguen a continuar la seva feina vinculada al màrqueting, però que són més que benvinguts. TikTok paga por visualizaciones, cada 1000 visualizaciones te dan un ingreso. Yo tengo muchísimas visualizaciones, sí es verdad que no me puedo retirar por TikTok, pero sí que es un ingreso extra considerable y bueno, con lo que he ganado pues he comprado focos, colores y mucho más, pero bueno, digamos que retirarte no, pero quizás para pagar una buena parte de un alquiler te sobra. A banda de TikTok, El Palitoman també es pot seguir a Instagram, on hi acumula més de 116.000 seguidors. Recentment, El Palitoman ha donat per tancat el dibuix com si es tractés d'una temporada televisiva i ho té tot a punt per començar-ne un segon amb les noves propostes que se'ls acudeixin als TikTokers. Fins al 30 d'octubre es pot visitar a la Sala Paüls l'exposició de la fotògrafa Marta Cots. La jove artista presenta Somriu. Es tracta d'un treball intimista d'aïllament i silenci a través del moviment, la dansa, la improvisació i el contacte amb entorns naturals. La mostra forma part de Motiva 21, Festival Internacional de Fotografia Contemporània, que organitza l'Associació de Fotògrafs Terrassencs sota el paraigües de Xàfet, que distribueixen en exposicions per diferents espais de la ciutat. Amb aquesta exposició tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda.